Bon dia, bona gent dels Països Catalans, bona nit des dels estudis centrals de la MTV, a Verges, districte republicà. Moltes gràcies als participants que fan de públic i al públic que hi participa. El tema de la propera ronda del Festival d'Amtavisió Primavera 2022 és «Collons com plou». Feia mesos que tothom parlava de la sequera, que hi hauria restriccions d'aigua i que hauríem de resignar-se a no poder rentar-se, a patir la cara bruta de l'amor. Doncs bé, ara que fa dies que plou, i que plou una pluja que sap ploure, ara resulta que no va bé, que si plou en cap de setmana, que si plou en feiner, quin cansament. Realment, mai plou a gust de tothom. Com haureu pogut intuir, a la propera ronda trobarem quina és la millor cançó que parli de la pluja. Recordeu que podeu enviar cançó fins dimecres a les 8 hores del vespre i enviar vots fins dissabte a les 8 en punt del vespre, moment que es farà pública el tema de la nova ronda. No oblideu pas de supervitaminitzar-vos, de supermineralitzar-vos i de supersubscriure-vos a aquest canal. Au fins després, que la força us acompanyi.